Hi ha una cosa que per mi és molt atractiva, que és la idea aquesta com de l'hipertext. Passar d'una idea a una altra, d'una forma que alhora és un gest que tu has de fer i una qüestió conceptual que reflecteix en hi havia un vincle no només estrictament tècnic, sinó conceptual entre el lloc d'origen i el lloc de destí. Com una cosa, diguem, que al final rep electricitat acaba produint uns efectes que em permeten a mi passar d'una idea a una altra, no? Em resultava molt interessant i molt atractiva. No sé d'on surt l'interès, crec que té molt a veure amb la curiositat. Hi ha molta literatura sobre com es preserva i es genera la curiositat. Una idea que em sorgeix així, de nou intuïtivament, però que crec que està relacionada amb això, és la necessitat del temps. És a dir, necessitem temps suficient, no dedicat a coses que ens consumeixen la vida i potser ens omplen menys. És una mica cursi, però... No. Però el que vull dir crec que té un fons. La gent a vegades diu, d'altra gent sobretot, gairebé mai ningú diu de si mateix, però d'altra gent, molt sovint la gent diu necessiten avorrir-se. Jo no crec que necessiten avorrir-se. Jo crec que necessiten temps, que no és exactament el mateix. O sigui, és temps per provar i equivocar-se, temps per l'error, temps per als encerts acumulatius, no necessàriament sempre errors, no? Sinó de dir, ja he passat aquesta frontera, anem a per la següent. La IA, tant culturalment com tècnicament, és un fenomen molt complex i, de fet, la pròpia paraula és una mica enganyosa perquè encapsula moltes coses. El fenomen aquest és el que se li ha posat l'etiqueta com de-skilling, no? En anglès, no? El que et ve dir és possible que hi hagi habilitats que tu tens entrenades que d'alguna manera s'atrofiïn perquè la IA t'ajuda a determinades coses. No dic que no ho pugui ser, no ho sé, segurament necessitem una mica més de temps i més dades. Allò intuïtivament, de partida, veig amb un cert escepticisme aquest argument en concret. La raó per la qual jo vaig aprendre respecte a això és perquè tenia un interès de partida. Una cosa que passa és que hi ha molta gent que, per raons molt diverses, està enfrontant-se a problemes acadèmics sense interès. A mi em semblaria molt plausible que hi hagués de-skilling en aquesta àrea, és a dir, en l'àrea en què tu pots superar cursos acadèmics sense interès i sense haver après res. Ara bé, em sembla molt difícil assistir a mi a l'aprenentatge d'un tema pel qual tens interès i acabar no aprenent. Em sembla molt difícil, perquè la informació t'arriba. Per tant, tinc un escepticisme enorme respecte a aquest problema concret de la IA, i segur que hi ha molts altres problemes que hauríem de tractar, però són molt complexos i hauríem de tractar cadascun per separat, però aquest en concret em genera un cert escepticisme. El producte que fan Anthropic, Google, OpenAI i 4 més ha passat molt ràpidament d'una cosa purament experimental a un producte que ells creuen que té la necessitat de tenir components, si no addictius, tendents a l'addicció, o addictògens, si aquesta paraula existeix, i si no, per exemple, que la IA et pregunti, et faci preguntes de continuïtat, al final això no és necessari, això és una necessitat del model de negoci de les empreses que ho promouen. Hello. Hi, to Ian's mom. Yes. Nice to meet you. Nice to meet you too. It's nice that we could finally meet here. Uh-huh. Let's see you smile. Not much happening here, huh? She's asking if you could smile for us. Sure thing, babe. What kind of smile were you thinking of? It's your face, you decide. I usually wear a slight smile. Per exemple, un dels problemes greus que sí que li veig a la IA tal com l'estan implementant és la confusió deliberada amb un ésser humà. Que si tu li dius coses com, per exemple, què opines, hauria de ser obligatori que et respongui jo no opino res, no sóc un humà. Si el que vols dir és quines opinions majoritàries o plausibles o possibles, etc., jo t'ho puc dir, però jo el que no et puc dir és què opino jo. Existeixen ja models d'IA molt dissenyats per semblar humans, com expressament, i has d'aquestes venudes com a recreacionals que substitueixen relacions humanes, i això té un cert perill des del segrest del teu temps i d'altres aspectes també, però del segrest del teu temps té un perill important. Una cosa important per mi, que és molt òbvia, però una mica asimofiana, és que les màquines obeeixin el seu operador. Per mi és el primer principi de l'acció, no? És a dir, té sentit que la IA et respongui una cosa o una altra? L'ha preguntat l'operador? No? Té sentit que YouTube et reprodueixi un altre vídeo? Ho ha demanat l'operador? No? O sigui, com... Per mi això és una idea potent, que és, a més, una de les 3 lleis de la robòtica. És signe i, a més, provoca tota una sèrie de completes desgràcies, no? També, per exemple, climàtiques, és a dir, la reproducció de vídeos no demanats és un dispendi
completament absurd. Les plataformes clarament incentiven l'agro. La mètrica principal que venen als seus clients de veritat, que no ets tu, són els publicistes, són temps de permanència en aquell producte. I la por, l'anuig, el debat, que ells no necessiten que sigui civilitzat, ells no necessiten que sigui extens. Hi ha una coincidència entre model de negoci i falta de civilització en el debat públic. El que jo no crec que sigui un element aquí, tot i que se cita molt habitualment, és l'anonimat. L'anonimat, històricament, ha protegit la dissidència. La gent que feia editorials en diaris i no firmava amb noms i cognoms, sinó que d'alguna forma es protegia amb el conjunt del diari, era gent que volia dir coses que eren importants, però que no les podia dir amb els seus noms i cognoms perquè sabia que tindria represàlia. Això és un exemple de moltíssims en què l'anonimat com a opció, no com a obligació, però com a opció, ha protegit el debat públic el debat públic amb idees. Per tant, diguem que no veig una relació directa entre que hi hagi anonimat i no, i que es produeixi una descivilització del debat, i sí veig en el model de negoci, de temps de permanència en la plataforma, etc., un incentiu molt evident per ser malcarat, ser desagradable, perquè l'altre també reboti i torni a respondre, etc. Tenim una història de regulacions a internet enormes que mai han atacat el problema que deien atacar. I en el cas de l'anonimat és una cosa, determinats poders de l'Estat i dels estats veuen a la població com potencials criminals, a tothom, i llavors nosaltres, per si de cas, ho registrem tot i ja veurem a qui empaparem. O sigui, vivim tant a internet com ja ara fora d'internet en un règim de llibertat vigilada de tota la població. No acceptaríem en cap cas que cada carta que s'envia per correus algú l'obri i la miri a veure si allò que diem té a veure amb el que volem dir o no, si és acceptable o no, etc. I en canvi, això passa tots els dies, tot el dia, amb absolutament qualsevol transacció que tenim per internet, sense cap motiu, perquè ara diré una obvietat, la immensa majoria de la gent no és criminal. I llavors diuen, no, però per què els interessa? Jo no tinc res a amagar. És que no va d'això. Les teves dades agregades es poden utilitzar per manipulació electoral, s'utilitzen. No? Tenim exemples, Cambridge Analytica és com el mític, però n'hi ha molts altres. Hem aconseguit que el debat sigui més cívic perquè la identificació de les webs on es produeixen debats és obligatòria? No, tot això no ha passat. I les regulacions romanen, això sí, i no es canvien. Alguna gent, des d'un punt de vista cívic, diu el debat seria més civil si no fos anònim. Això ja és així. O sigui, la gent que té un perfil amb un pseudònim a les xarxes socials és perfectament identificable. Això està portant a un debat més cívic? No. Per tant, el problema no està en l'anonimat, en el suposat anonimat, perquè si l'anonimat ja no existeix i el problema continua, doncs el problema està en una altra banda. L'anonimat és un, però tants altres. Totes les lleis vinculades a la pirateria no han acabat amb la pirateria, però encara pitjor. No han permès als autors cobrar millor. I tot i així les lleis segueixen vigents. Per què? Perquè l'objectiu de l'executiu, del govern i del legislador no era que els autors cobressin millor. Per què no estan legislant de nou contra això? Perquè el seu objectiu està complet. No? Diuen que regularem la pirateria, en realitat regulem la capacitat extractiva completament de generar ingressos de determinats grans grups empresaris de publicació i entitats de gestió. Això sí que s'ha complert perfectament. Paguem canon digital. Ha millorat això l'accés a la cultura? No. Els autors cobren millor? No. Llavors, això significa que la regulació tal com està ja els hi va bé. I que el problema que adduïen per portar a terme aquestes regulacions no era el problema que realment volien atacar. Una altra cosa que és com un mite claríssim és els governs i els estats estan contra les big techs, que són... És mentida, hi ha una coalició evident entre grans empreses i estats. Meta, per exemple, paga a lobbies perquè s'aprovin regulacions de verificació d'edat. Tot i que el discurs públic d'aquesta gent és els governs ens estem oposant a Meta. I en realitat, simplificant-ho moltíssim, però és el fons de l'assumpte, Meta està fent això perquè aixeca barreres a competidors. O sigui, el fet que tu hagis d'implementar mesures de verificació d'edat posa les coses difícils a un tercer que vulgui competir amb tu. Quan la sobirania digital europea, sigui el que sigui aquest engendro de concepte, coincideixi amb la llibertat i els interessos dels usuaris, ja hi serem, no hi ha problema. Però quan no, i me l'estiguis intentant colar, que és el 99,9% del temps, també hi serem en contra, no? Llavors, esquerdar aquest relat de són els uns contra els altres, són els governs contra les big tech, perquè és molt clar que no és cert. Per anar esquerdant una mica aquest constructe cultural narratiu tan fort, necessitem que la gent entengui les regulacions tal com s'estan plantejant són per destruir Linux. Les regulacions tal com s'estan plantejant són per destruir la Wikipedia. Tot i així podríem continuar saltant de comunitat en comunitat, jo crec, més del que ho fem, i crec que no ho fem per agró, per falta de confiança, com deia l'Andrea, i jo afegiria, a més, com a complement, també, per falta de tolerància amb els errors aliens. Amb els errors propis que si tothom és tolerant.
no ser tan agressius amb els errors. Els errors succeeixen, la gent s'equivoca, no hauria de passar res. Jo crec que tots anem amb una certa cautela. O sigui, no només confiar en un sentit de dir no pensis que t'ha d'atacar de partida, sinó que a més, fins i tot si t'ataca, diguis, tant de bo tinguéssim l'opció de dir, un moment, potser no ha volgut atacar-me, potser discrepem en això, però potser s'ha equivocat, potser no té les mateixes dades que tinc jo. M'agradaria un internet més lliure, molt cursi, però completament això. Més regulat col·lectivament, no necessàriament tan regulat governamentalment, i un internet on al final puguem tenir una vida que s'assembli menys a una discussió d'autopista o de carretera i s'assembli més a una conversa. Que puguis sortir d'allà amb un somriure i tal. Sortir d'una conversa d'internet amb un somriure seria un bon internet.